I això del blanc i els esquimals, que no són 100 paraules, sinó frases en llengües diferents que mai no hem entès. D'una gent que no es diuen esquimals, perquè això és com que et diguin xarnego, i els xarnegos tenim 1000 paraules per dir, per exemple, negre, perquè parlem moltes llengües i els negres no en són pas de negres. I entre tu i jo, tan blanquets nosaltres, sí que hi ha 1000 colors i no tenim un nom per a cadascun d'ells. I no passa res. Perquè les nostres 100.000 llengües són limitades i, de fet, cada cop n'hi ha menys i podrem dir menys coses. I els inuit i els africans tindran la mateixa paraula i voldrà dir roig, i voldrà dir verd, i voldrà dir groc, i voldrà dir blau. I tota aquesta xerrameca no tindrà cap sentit i estarem tots quietons i més bufons.